això? Si vols, mira, fica't així, aguanta un moment. Vale, doncs, anem a començar. Ja el primer que farem és tirar la primera arengada. Això se'n diu el camparo. Quan el primer salmó és pescat, treu els dits d'aquí si no et tapes. No, no. Així, molt bé. Vale, què tenim? Sí, les últimes paraules de l'arengada. Molt bé. Ai. La primera arengada. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Treu els dits del forat, que si no Però si no tapes. els tinc. Així. Està boníssim!